Ja. Hola, em dic Bruno i vull Calcular l'àrea. calcular l'àrea d'un triangle equilàter que de base fa 3 centímetres, 3 centímetres i 3 centímetres. Primer és Haurem de calcular què? L'altura, no? i això seria base, que seria 3 centímetres per 3 centímetres. No. Mira, Bruno, Espera. quan val l'altura? 2,6. Molt bé, borra el 3. Partit per 2. Molt bé, anem a fer-ho, un momentet. Vale? I dividim per 2. 3,2. Doncs ja tenim el resultat. L'àrea d'aquest triangle equilàter és de 3,9 centímetres quadrats. I es demana el perímetre? El perímetre seria sumar els 3 costats que té el... Pots posar P de perímetre i fes això. Oi. Doncs ja està. Aquí tenem l'àrea del triangle i el perímetre. Molt bé, Bruno.